El cullerenc Lluís Formentín Peñalosa va presentar ahir el seu últim llibre dedicat a la patrona de Cullera, la Mare de Déu del Castell de Cullera, Història i Iconografia. Així ens ho explica l'autor del llibre, gran devó de l'Encarnació. Bueno, m'ha portat per dos raons. Primer, la devoció que tinc a la Mare de Déu des que era xicotet, fins que m'han acostumbrat sempre a alçar la mirada, no?, al santuari. I en segon lloc, com a fill de Cullera, volia fer un llibre en què es condensara tot el que n'hi ha referent a la història i la iconografia de la Mare de Déu. Jo crec que ho ha lograt, perquè són 10 arxius que estan visitats, és una bibliografia molt extensa la que va unida allà al llibre, són més de 53 llibres, i a més d'això també he visitat més de 50 domicilis de Cullera, hem buscat alguna foto d'algun azulejo, d'alguna imatge, precisament perquè la iconografia fora el més variada possible. Hi ha dues coses importants. Primera, que s'ha recuperat de l'arxiu de la Biblioteca Vaticana tot el referent al patronasgo i coronació de la Mare de Déu, documents de l'any 1918. I en segon lloc, se fica de manifest també el manuscrit que n'hi ha referent a tots els contes de la Capella Nova o Santuari, que tots sabien que aquest manuscrit existia, però que no s'havia donat, en fi, gràficament mostra d'ell, no? I és una aportació molt important de la família que ho té. Per una altra banda, em queda meravellat també dels domicilis de Cullera la quantitat de coses que tenen dels nostres avantpassats. És veritat el que tu dius, perquè normalment una presentació d'un llibre sempre acudeixen 50 o 60 persones i es fan en locals un poc més reduïts que aquest. Avui ja s'hi caben 400 persones i això s'ompli, en fi, denota dues coses, no? L'atracció que té la gent per la Mare de Déu i per altra costa també l'expectació, no?, entre un llibre nou que naix i més parlant de la nostra història, de la nostra ciutat. El llibre conté diversos arxius i importants documents recuperats de biblioteques i centres com l'Arxiu del Regne i l'Arxiu del Vaticà. El pròleg l'ha escrit el cullerenc i bisbe de Lleida, Juan Piris Frígola, qui vol acompanyar a Formentín en la presentació del seu llibre. Jo crec que és una obra important pel fet que ha donat molta feina d'investigació i ha trobat, a més del que ell explica, molt de gravat antic. Jo crec que és una cosa, diguem, d'historiadors i arxivistes interessants, fins i tot ha trobat el document de la coronació de la Mare de Déu, de la declaració de patronatge de Cullera, que això també, segons m'han explicat, no existia el document aquí, perquè els llibres parroquials se cremaren i havia desaparegut. I l'entrada de l'Arxiu Secret Vaticà, i bé, crec que és una obra que alguns haurien d'apreciar perquè, diguem, que remet a arrels del poble, de la devoció. En Cullera ja se sap que la Mare del Castell és important, ja ha estat tota la vida, i per tant tirar endarrere i dir, mira, això es representava d'aquesta manera, no? I els artistes han fet també, bueno, el que han volgut a nivell de llibertat de creació, i és curiós també la diferència que hi ha a vegades entre una manera de presentar la imatge avui i ahir, diguem, en el temps. Representants de diverses associacions de Cullera i devots de la Mare de Déu del Castell van omplir l'auditori durant la presentació del nou volum de Formentín, que va ser un èxit.